¿Va usted a dar instrucciones concretas a los centros, ya que su conseller dice que no hay problema, que se sigue aplicando, para que se suspenda, quede suspendido, se adopte la decisión de suspensión del decreto y no se aplique el decreto suspendido? Confiem que la resolución siga favorable, porque mire, este decreto conta a mi informe favorable de la abogacía, del Consell Jurídic Consultiu, y encara que no le agrade, de l'aval del Ministeri d'Educació. Sí, sí, per sí. On està? La pregunta és ben senzilla. La pregunta és ben senzilla. On està el recurs del Ministeri d'Educació? On està? No hi ha recurs. No hi ha recurs. Sí, ja. Bueno, jo no crec que... No crec, jo, sincerament, en l'estat de dret, confie més en el Ministeri que en la seva opinió, us dic sincerament, crec que el ministeri, si haguera vist que hi havia un problema de drets, haguera actuat en conseqüència i haguera recurrit i no ha recurrit. Bueno, és el que hi ha, no és que sigui així, és el que hi ha. Vostè vol arraconar el valencià. I jo vull, esta vesprada, este matí, agrair molt especialment a la diputada Sandra Mínguez com a exemple de persones que han vingut d'altres territoris que estimen la nostra llengua, que estimen el valencià, com nosaltres també estimem totes les altres llengües. Gràcies, Sandra Mínguez, gràcies a totes les persones que treballen a favor de la nostra llengua. Moltes gràcies, president.